Oh, quin gag més bo que acabem de veure! Benvinguts a Còmics Show! Per parlar del gag que acabem de veure, tenim un convidat meravellós. Mano! Mano! Toca la cançó del convidat meravellós! Un convidat meravellós! Bé, el convidat meravellós d'avui és... els nervis, Florentino Pérez! ¡Florentino! Un pico, Florentino. No, los besos en la mano. Ai! Com és, Mano! Mano, para ja de tocar el piano! Hòstia, que no veus que estem parlant? Escolta'm una cosa, i què? Escolta, he vist que heu fet un musical en el gag, Un musical de Becarios, Mano! Mano, hòstia, toca la cançó aquella dels Becarios! Va, Florentino, vinga, va, anem a cantar. Becarios! Florentino, però canta una mica, home! Becarios! Becarios. No, home, no! Així no, hòstia! Escolta una cosa, jo ara tenia un secret, Florentino. Però, encara que no ho sembli, a mi m'encanten els musicals. Diguéssim que el que són els musicals, a mi m'encanten, oi que sí, Mano? Oi que sí que m'agraden els musicals? Toca'm... que jo faig el Petit Príncep? Toca'm algú del Petit Príncep, va! ¿Y a mí qué me cuentas? Cada uno tiene sus vicios. A mí me pone cargarme entrenadores y no lo voy diciendo por ahí. Doncs el pròxim musical m'has de trucar a mi, No pot ser que es faci un musical a Catalunya i jo no hi sigui! Mira, podríem fer, no sé, Benito Superstar o El fax no funciona, el musical, no? El fax no funciona! Mano! Mano, toca el fax no funciona! El fax no funciona! ¡Canta! Mira usted, yo aquí no decido nada. Esto no es el chiringuito. Escolta, quina poca sang, tu! Oh! Quina poca vida! En fi, va, acabem ja amb aquesta merda. Un fort aplaudiment per l'Edurne! ¿Cómo? Sí, Edurne. Has fet molt bé de Florentino. Yo no soy Edurne. Ya me gustaría a mí tener a De Gea. Escolta'm una cosa, aviam, això és... Tu ets Edurne i això és Tu cara me suena. Així que ara trauré la màscara. Mano! Mano, toca la cançó aquesta de treure la màscara. Com es fa? T'hi trauré la màscara. Vinga, va, fora. Fora. Fora, va, home, va. Que ens has tirat. Quita, bicho. Home. Puto.